d'anar així, al quilòmetre 7 de la comarcal, en el punt en què roures i carrasques s'enfonsen a les clors i la boira s'hi hostatja, accentuant els trets continentals del clima, i la monotonia eixuta dels tossals, Yussi G., que aquell dia s'absentà de la feina, va ser trobat amb signes letals de violència al costat de l'anunci d'una parcel·la en venda i d'un munt rebregat de sacs de pinso. Les últimes notícies d'amics i coneguts afirmen, concloents, que el difunt confessà haver tingut contactes amb éssers d'altres mons, concretament amb naus del gran planeta Alfheim, albirades al cor de Montserrat o al cim del Pedraforca, i que els robots daurats que col·leccionava omplien màgics les dues cambres del seu apartament de la Verneda, barrejats amb rèpliques vulgars de sants i monjos. A banda, esclar, hi havia Poesília, la noia de les algues amb cos d'escata i sal, la humil sirena vinguda d'una mar que es convertí més tard en diminut aquari. I poca cosa més. Uns discos de death metal, uns pantalons gastats i un munt d'escrits desats en un portàtil. És ben senzill transcriure el cel, si l'omples amb la buidor dels signes. La mort, una aventura que es llança lliure al buit. Paraules com aquestes van ser trobades en un roc de calç del Miocè mitjà, a tocar del cadàver i dels turons inhòspits, plens de timons i espars. Un bon paio, digué el tiet Alfred, com si tot fos el vol d'una rebunda mosca. Però el temps només porta ocells a encendre el bec, ressons, perjuris, precs, i els testimonis parlen d'un cel atamonjat. La invasió s'acosta.